És la història d'uns personatges que lluiten per tirar endavant, que ho estan passant malament i que lluiten tot el que poden cadascú per la seva banda per tirar endavant, però alhora també hi ha com una relació entre tots ells, que comparteixen aquell espai i les circumstàncies en les que estem. Gent que han de lluitar i no poden fer no tenen marxa enrere, per dir-ho d'alguna manera, vull dir, que han de tirar, només el camí de tirar endavant i prou. M-am săturat de Andrei de tăcere. La pel·lícula una altra vegada tenim que dir-la que és la vida nostra. Potser que encara és més dura, encara, el que s'ha vist una mica a la pel·lícula, que tampoc, si és tan dura la vida, no semblava per mi, perquè sempre estic amb bromes, sempre estic així, però pot ser que encara és més dura. La película es muy emocionante, tiene como partes muy tristes, también tenemos que luchar con nuestro trabajo y ser fuerte. Quan veig les històries d'altres m'adona què pensar, la vida és molt dura i jo penso que si estem al món i podem disfrutar, doncs disfrutem, perquè les coses d'unitat ja te venen, no? S'ha de disfrutar la vida, aunque sigui molt dura a vegades i costi molt sortir endavant, perquè tots sabem que està la cosa molt malament, però bueno,